para ganar hay que aprender a perder. We struggled. We weren't as good as we've been in the past. Siempre después de alguna montaña viene un valle. Eso es en cualquier equipo. Hay ciclos, hay años. Y bueno, este año nos tocó abajo. Sens dubte, la temporada 2002 ha estat esportivament parlant la pitjor de la història dels Dragons. Tanmateix, s'han produït també elements molt positius que faran que amb el temps aquesta temporada sigui recordada com una simple anècdota. Elements com ara el progressiu arrelament dels Dragons a Barcelona i a la societat catalana i, per sobre de tot, l'empremta deixada per una afició fidel, entesa i apassionada, capaç de donar l'alè en aquest equip en la seva segona dècada d'existència. Després de 10 anys d'història, els Dragons són un equip de casa. El conjunt fundat el 1991 té una personalitat pròpia i el seu logotip i els seus colors són abastament reconeguts a tota la ciutat. Una prova d'aquest progressiu arrelament a Catalunya ha estat, sense cap mena de dubte, l'associació creada aquest any entre la National Football League i el Futbol Club Barcelona. On this occasion, we have to celebrate a historic agreement between the Football Club Barcelona and the National Football League. This is an unprecedented agreement which brings together two of the greatest organizations in sport, one in Europe and the other in the United States. Jo diria que és un acord molt important, podríem dir quasi històric. És la primera vegada que un club de futbol, un club esportiu europeu, arriba a aquest tipus d'acord amb la lliga més famosa dels Estats Units, la NFL. L'associació entre les dues empreses no pretén res més que obrir una finestra d'oportunitats al company de viatge a l'altra banda de l'Atlàntic. Els Dragons, ara Futbol Club Barcelona Dragons, tindran l'oportunitat d'oferir el seu producte que combina perfectament esport i entreteniment al nombrós públic del Barça. Com a inici de les relacions entre ambdues entitats, els Dragons varen disputar el primer partit a Barcelona al miniestadi. La propera temporada, la del 2003, el club català convertirà aquesta instal·lació en el seu terreny de joc habitual. El Futbol Club Barcelona, per la seva banda, tindrà la gran oportunitat de penetrar en el sucós mercat nord-americà de la mà de la NFL, amb més força que qualsevol altre club europeu. I think the FC Barcelona alliance is great for us. I mean, it really is. It's very important to us to be associated with an organization as historical and as excellent as FC Barcelona. We're a small, very small part of it, but just having that kind of a feeling is important to us. Un negocio muy importante puede ser para el Barcelona, hablando claro. O sea, puede ser una atracción especial, pueden conseguir abrir unas ramas nuevas, abrir unas ramificaciones tan grandes que yo creo que si se hace bien, el Barcelona puede conseguir objetivos muchísimo mejores que nosotros. Para nosotros es importante porque estamos dentro del núcleo de Barcelona,
La gente yo creo que va a tener más posibilidades, mucho más acceso y más fácil para llegar al mini estadio. Todo esto, quieras o no quieras, para la afición es importante. En només 6 mesos, l'acord ha donat als Dragons impactes promocionals sense precedents en la història del club català, mentre que el Barça se n'ha beneficiat, obtenint una cobertura mediàtica als Estats Units que l'han portat a ser l'equip de futbol més conegut, segons un estudi realitzat per la cadena ESPN entre els principals seguidors de l'esport americà i la NFL. L'acord amb el Barça va crear expectatives molt grans al principi de temporada. Una vegada més, els incondicionals dels Dragons van oferir el seu caliu en la presentació de l'equip, que, com ja va sent habitual, es va celebrar al centre comercial Glòries. Pel que fa al joc, el tret de sortida es va donar al Hampden Park de Glasgow. Els Dragons van ser dominats per un excel·lent joc de carrera dels locals, entre els quals va destacar sense cap mena de dubte el corredor cedit a Escòcia pels Green Bay Packers, Herbert Goodman. L'atac barceloní es va mostrar erràtic buscant la remuntada i a l'últim quart la combinació d'uns fenomenals equips especials i una defensa oportunista van donar als de casa una àmplia victòria final. Malgrat la derrota de Glasgow, els Dragons van preparar amb il·lusió el primer partit a casa. Des de l'oficina de l'equip es va fer tot el necessari per convertir el mini estadi del Futbol Club Barcelona en un marc idoni per la celebració d'un partit de futbol americà professional. El partit va ser una autèntica festa. Més de 11.500 persones van omplir les graderies del Mini per ser testimonis del primer partit de futbol americà jugat a Can Barça. L'afició veterana dels Dragons va encapçalar l'ambient de la graderia, convertint l'estadi en una autèntica olla a pressió. Però l'espectacle sobre el terreny de joc no va respondre al que s'esperava. Un joc de carrera letal que va suposar un rècord de la Lliga amb més de 300 iardes terrestres i una dura defensa que va aprofitar cada error dels locals van permetre als Frankfurt Galaxy posar-se molt per davant a pocs minuts del final. Però Ted White havia decidit no rendir-se i va portar el Futbol Club Barcelona Dragons a 2 touchdowns d'última hora convertits per Ronnie Pitts i Brandon Christensen, que van disfressar al marcador final. We're going to get better, and we're going to, be the kind of team that we can be proud of. Today, we were awful. We were awful offensively, defensively. They ran through us. Big, good running backs. They ran through us. Si bé és impossible oblidar-se del resultat final, és important destacar que el Mini es va viure al principi de quelcom que pot arribar a ser molt gran, amb una afició entusiasta que no va parar d'animar fins al xiulet final. És prou evident que el futbol americà és un dels esports més durs que existeixen. A la combinació de força, velocitat, intel·ligència i explosió s'hi ha d'afegir també la sort per arribar a triomfar en una lliga tan competida com la NFL, que ofereix als seus jugadors l'oportunitat de venir a Europa per tal de forjar-se. Un exemple d'aquesta duresa la varen tenir en els darrers instants del partit jugat al Mini, quan de manera fortuïta el wide receiver cedit pels Kansas City Chiefs, Dave Klemic, va patir la lesió més impressionant vista en 12 anys de futbol americà professional a Barcelona, una fractura oberta de tíbia i peroné.
Kansas City Chiefs, veient lo greu que era la lesió que havia patit el Dave Klemic, van decidir enviar els seus dos metges, els millors metges que tenien, el doctor Brown i el doctor Bamra, a fer l'operació amb el doctor Cugat. Feeling great, actually. Surprisingly, I feel great. Everyone, all my teammates have been coming over, visiting, and coaches, and everyone sending flowers and candy and bringing movies and food and coming to hang out with me. And you actually learn how many people care about you. And maybe, sometimes it takes a big injury for people to come together and realize, how much people care about each other. And that made me feel good. And I feel better than ever right now. I feel like I got more friends than I ever had in my life. Encara que no podrà jugar la present temporada de l'NFL, Klemic es recupera de Kansas City. Els informes del doctor Bamra indiquen que l'os sellarà perfectament i que el rapidíssim jugador podrà optar per una plaça als Chiefs per la campanya de l'any 2003. En la tercera jornada contra els Amsterdam Admirals, la muntanya de Montjuïc va ser testimoni d'un dels partits més dramàtics de la història dels Dragons. Després de les dues derrotes inicials, els homes de Jack Bignell estaven obligats a guanyar si volien seguir mantenint alguna opció. Els inicis del partit van tornar a ser molt decebedors, però amb un 0-10 advers, un inspirat Ted White va iniciar la remuntada. Primer va ser Christensen, qui aconseguia el seu quart touchdown. Tot plegat va ser després de dos field goals transformats per un impecable Jesús Mariano Angoi. I també un altre touchdown, el primer de Richmond Flowers. Ja a la segona part, i gràcies a un esplèndid joc de cursa protagonitzat bàsicament per Derek Homer i Carl Fair, era el mateix Homer el que posava el 27-20 en el marcador amb el seu primer touchdown de la temporada. Però els Admirals no van renunciar a endur-se a l'enfrontament. En poc menys de 3 minuts, el quarterback dels visitants, Kevin Duff, va dirigir el seu equip per empatar el partit. Els de Barcelona van tenir la pilota per darrera vegada i el quarterback cedit pels Chiefs, Joe Germain, es va treure l'espina dels dos primers partits. Germain va encapçalar un drive realment encertat i va completar amb un llançament precís a Christensen, deixant la pilota en posició perquè Angoi es vestís d'heroi. L'aragonès no va fallar. Va convertir un field goal de 24 iardes que va col·locar el marcador en el definitiu 30-27, que donava als Dragons la seva primera victòria de la temporada. Si a nivell col·lectiu la temporada 2002 ha deixat un desagradable regust a tots els integrants del Futbol Club Barcelona Dragons, la tasca d'Angoi, a nivell individual, ha ratllat la perfecció. L'exporter del Barça va encertar 10 field goals en 12 intents i va marcar en tots els extra points que va intentar. A partir de la quarta jornada, Angoi no va fallar ni un sol xut. Per primera vegada, en els seus 6 anys amb els Dragons, Angoi va ser escollit millor xutador de la Lliga. Jesus is not only a solid player, he's a great team member. The players like him, and he likes the players. And every year, it's hard for him with the language barrier, but he makes very strong friends every year. He's a big part of our team, and I really trust him in tough situations. I'm never afraid to put Jesus in there, and knowing he'll do his very best to win the game. Aquest any, a més, l'aragonès va guanyar finalment el seu pols personal amb Manfred Burgsmuller per convertir-se en el màxim anotador de la Lliga. No es prioritario, pero bueno, si se da una situación como esta, pues siempre te da alegría, ¿no? Acabar la temporada con un premio como este, ¿no? De alguna manera para mí es especial. A Amsterdam, Angoi va aconseguir passar a la història de la NFL Europa com el primer jugador que arribava als 300 punts. Ell, des que va venir la primera vegada, va intentar xutar el millor que va poder i també s'ha de dir que el xut d'un porter, quan treuen de meta, és molt semblant al xut d'un field goal o d'un kick-off amb el futbol americà. En 6 anys, el xutador dels Dragons s'ha posat l'afició a la butxaca. La seva dedicació i la seva identificació amb l'equip és encomiable. Hay anécdotas que para mí son importantísimas. O sea, recuerdo cuando fuimos a Pamplona a jugar un amistoso
una semana antes que fuimos a hacer la presentación, bajamos a Zaragoza, paramos a echar gasolina y estaba en mi tierra, ¿no? Y acababa de dejar el Fútbol Club Barcelona, que para mí pues, bueno, era el buque insignia, ¿no? Donde yo me he hecho, donde he jugado, y sin embargo la gente, recuerdo que íbamos en el coche, paramos a echar gasolina, como te digo, y me reconocieron porque dijeron, no, es Angoy, mira, el jugador de los Dragons. Para mí aquello fue impactante, ¿no? Porque, bueno, 10, 12, 13 años en el Fútbol Club Barcelona, llevo ahora 6 meses o un año prácticamente con el Barcelona Dragons y sin embargo el reconocimiento que he tenido ha sido muy grande. Entonces estoy muy orgulloso, estoy muy contento, le quiero dar las gracias a todo el mundo porque la verdad es que la afición con el equipo se portan siempre de maravilla y esto es lo bueno que tiene este deporte, ¿no? Que salimos a disfrutar todos, tanto nosotros como los aficionados. L'Angoi té moltes possibilitats de jugar a l'NFL i de jugar un partit de temporada regular i quedar-se en un equip. Va tenir una experiència amb els Denver Broncos, però potser no era l'equip idoni perquè els Broncos tenen el Jason Elam, que era un xutador d'aquests 5 o 6 que són fixes ja a la Lliga Americana. Jesús Mariano Angoy, amb tenacitat i esforç, ha demostrat tots aquests anys que té un lloc predominant en el futbol americà. Malgrat la diferència d'idioma, ha sabut guanyar-se el respecte i també l'amistat dels seus companys. Potser un dia comparteixi equip amb ells a la NFL. La victòria contra Amsterdam va animar moltíssim els Dragons en el seu viatge a Düsseldorf. Un triomf davant l'equip de Rainfire tornaria als catalans les possibilitats d'aspirar altra vegada a tot. Però una altra vegada van fallar les previsions i la dura realitat va fer acte de presència sobre la mullada gespa del Rheinstadion en una tarda plujosa. La defensa dels Dragons va ser incapaç de neutralitzar el potentíssim joc de carrera dels alemanys. Una vegada i una altra, Tony Taylor i Jamal Robertson traspassaven les línies visitants fins a sumar una àmplia i dolorosa derrota final que es va veure agreujada per la lesió de Brandon Christensen, el fins llavors màxim anotador dels Dragons, que quedava fora per la resta de temporada. Veient la impotència a l'intentar aturar els atacs enemics en la mateixa línia, l'estaf tècnic del Futbol Club Barcelona Dragons improvisà un sistema ofensiu de passades curtes, buscant mantenir a la defensa fora del terreny de joc el major temps possible. I el canvi va fer efecte. Barcelona va jugar 2 partits excel·lents contra el poderós equip berlinès del Thunder, equip que, de fet, s'acabaria emportant la seva segona World Bowl consecutiva. A la capital alemanya, els Dragons van estar a punt de donar la campanada. White va moure l'atac de forma perfecta. Homer va córrer com mai recolzat pels bloquejos de Marco Martos. Flowers va anotar el seu segon touchdown. I faltant només 5 minuts per finalitzar el tercer quart, White va tornar a posar els catalans a una distància salvable amb una excel·lent passada de Ronnie Pitts, 21-14. Però nous errors van suposar per al conjunt de Jack Bignell la seva segona derrota consecutiva. Una altra vegada davant els Thunder, els de Barcelona van tornar a oferir la seva millor cara a la ciutat comtal. Els Dragons van dominar el partit fins a la meitat del tercer quart amb una nova anotació de Ronnie Pitts. I també un field goal de 4 punts transformat per Vitaly Pisecki. Però a partir d'aquest moment, 2 badades defensives i un error del mateix Pisecki en un altre field goal van engegar a dida el bon treball realitzat. 2 touchdowns de Dane Looker en menys de 4 minuts van fer que un 14-9 local es convertís en un 14-24 per als visitants. Un gran drive de Joe Germain, que va culminar en Goy amb un field goal de 42 iardes, va permetre reduir diferències, però ja no va ser suficient. La derrota davant els Berlin Thunder va ser la segona encaixada pels Dragons davant la seva afició. De fet, el triomf davant els Admirals va representar la seva única victòria de tota la campanya per als homes de Jack Bignell a Barcelona. I tanmateix, l'entreteniment i els ànims de suport no van parar mai a Montjuïc, conduïts pel Cowboy Cisco i la seva Labradores Dragons Band. La mascota Gregori
i unes cheerleaders, el prestigi de les quals va augmentant dia a dia i que les ha portat fins al Palau Blaugrana per animar també el Barça de bàsquet. Per arrodonir la festa, a més, aquest any, i gràcies al suport de Radio Club 25, s'han viscut a l'estadi uns extraordinaris halftime shows amb la música de Falsterbo Marí, per als més petits, de grups de pop a la cresta de l'onada com el Canto del Loco, Son sueños que son de verdad. del country contagiós del Coyote Dax, Estás pegando justo, entiéndelo. del rock català amb Banda Cool, i un homenatge al Dream Team amb la presència de José Mari Vaquero, Chiqui Begiristain i del mateix Johan Cruyff. That was a special one for me. Just the way they treated me, when I played for Frankfurt. I felt like I wasn't treated fairly. I felt like I didn't deserve what, that they gave me, for us, the media, the fans, and, the organization. So, I was happy that we were able to win the game, especially for Coach McNeil. Sens dubte, el partit de Frankfurt tenia una importància capital. Els dragons van sortir molt centrats sota la batuta d'un Ted White en estat de gràcia. A la primera part, dues connexions llargues del quarterback cedit pels Raiders, la primera amb Rich Flowers. Amb el pertinent touchdown de Homer. I la segona amb Corey Ivy van donar a Barcelona un clar avantatge. La defensa va jugar un paper fonamental. La lesió del passador local Joe Hamilton va lligar de mans completament a un tebi desconegut atac alemany. La segona part va ser tota una festa per als de Barcelona. Cal Fer va anotar després d'una cursa quilomètrica. La rereguarda catalana es va sumar a la festa i va interceptar 3 passades. I també va bloquejar un punt posant la cirereta al pastís d'aquest triomf final. Individualment, la temporada 2002 va ser la pitjor pels dragons. Únicament Jesús Mariano Angoy va ser destacat a l'equip ideal de l'NFL a Europa. En qualsevol cas, també és veritat que diferents jugadors van brillar en les seves respectives posicions. Ted White es va guanyar la titularitat al front de l'equip i va encapçalar la lliga en els ràtings de passadors per davant del mateix Todd Husak de l'equip de Berlín. El Ted White em va sorprendre molt. És, sens dubte, un gran líder, és una persona molt intel·ligent, que sap dirigir molt bé als seus companys i té una maduresa enorme. Li va ajudar molt a estar en aquesta lliga amb els Frankfurt Galaxy i jo, si fos qual general manager a l'NFL, me'l quedava sense pensar-lo entre els 3 quarterbacks d'un equip de la lliga americana. From being around coaches like that, I learned just to never give up. Coaches like that, no matter what our record was, they kept the same attitude, they kept the same work ethic, and they installed in their players just never to quit. And, that was a great thing for me, and that was a great thing for them. And I think, the team really respected that. Sense cap mena de dubte, el quarterback no es va rendir en cap moment i va oferir a l'afició el seu millor repertori, demostrant que Oakland haurien de comptar amb ell per un lloc a la plantilla dels Raiders. White to the end zone, Richmond Flowers! Touchdown, Barcelona! Richmond Flowers va anar de menys a més. Al final, va acabar en la tercera posició dels rànquings de millor receptor de la Lliga, amb 6 touchdowns i 508 yardes en accions de passada. Flowers prové d'una família de gran tradició tant en la història dels Estats Units com en el futbol americà. My grandfather was the Attorney General for the Civil Rights Movement and opposed George Wallace, who took a stand at segregation forever. So obviously this made him one of the most hated white men in the South at such a tumultuous time, but it was such a courageous stand that he took. It's one that I'm proud of and will forever be proud of through the rest of my life. I have the utmost respect for him.
And my father was fortunate enough to be blessed with athletic ability that took him close to the Olympic Games and to the NFL for 7 to 8 years. And so I come from a really athletic, rich family. Sobre el camp, aquest jugador sureny va demostrar una gran valentia i una gran dedicació, intentant-ho absolutament tot. En el capítol de receptors destaca també de Ronnie Pitts, un home que va aconseguir la tercera posició de la Lliga amb 36 passades atrapades. Amb les seves 5 anotacions, de Ronnie va quedar tan sols un touchdown de Flowers. Un altre receptor destacadíssim aquesta temporada, encara que sobretot en tasques de bloqueig, va ser el mexicà Marco Martos. Y si tú comparas el jugador de este año con el del primero, segundo, tercero, quizá los números te engañen porque ahora soy un jugador muy completo, soy un jugador mucho más completo de lo que era antes. Ahora soy clave en equipos especiales, juego todos los equipos especiales, bloqueo, atrapo, soy líder en el campo y fuera de él. Pero realmente el jugador que me he convertido durante estos años, gracias a la experiencia y el apoyo de los entrenadores, ha sido muy diferente. Després de 6 anys, Martos continua sent el més estimat per l'afició. Realmente es que tenemos una gran afición y sobre todo que desde que empecé aquí mi carrera, yo creo que la gente que paga un boleto por venir a verte merece tu respeto y que te acerques a ellos porque no tan solo te están dando su tiempo, sino que aparte te admiran y vienen a gritar y sufren, si ganan, se alegran, si pierden, se ponen tristes. A la defensa van destacar els dos ends, Ron Warner i Keith Washington. Warner va encapçalar la lliga amb 6 sacs, mentre que Washington, un veterà de l'any passat, el va seguir amb 5. Well, what I normally like to do is when I come to practice, I come to work, and it's strictly business when I go to practice, and I'm concentrating on whenever we go pass rush, getting better each day, and every day after practice I stay in and get me a little bit more repetition on my pass rush, and I just step it up a notch when it's time to play. So. També va ser important el treball de Jim Emanuel, que va haver de canviar la seva posició natural de linebacker exterior a interior per ajudar una rereguarda que donava signes evidents de debilitat. Well, the outside, you're more of a cover guy, a guy who plays in space, and in the middle, you're more of a physical guy who's coming up to plug, hit people. And at first, I wasn't used to that, but in all honesty, I think it was the best thing that ever happened because it's a part of the game that I needed to work on, and I think I've worked on it, and I've gotten better, and it's only going to help me once I break this league and go into my training camp. Malgrat la victòria a Frankfurt i després d'haver jugat de tu a tu als 3 rivals que els quedaven, els Dragons se'n van endur 3 noves derrotes, davant el Rhein Fire a casa, a fora amb els Admirals i tancant la temporada a casa una altra vegada amb els Claymores. Contra el Rhein, una decisió arbitral al final de la primera part va evitar que pugés al marcador un touchdown de Corey Ivy, que hauria estat psicològic en un partit que es va acabar perdent per un marge de 7 punts. A la repetició es veu clarament que el jugador alemany no toca el receptor de l'equip català. A Amsterdam, un veritable espectacle ofensiu va acabar decantant-se a favor dels locals. El seu running back, Rafael Cooper, va igualar la marca establerta l'any anterior pel dragó Mike Green, 4 touchdowns en un mateix partit. Davant els Scottish Claymores, els dragons van tornar a ensenyar les dents, però ni els 2 assajos de Richmond Flowers. Un d'ells a passada del tercer quarterback, Mike Watkins. Ni tampoc la remuntada conduïda per White cap al final van tenir el premi desitjat. La temporada va acabar amb una intercepció, una passada forçada al mexicà Carlos Rosado.
La presència dels dragons no va passar desapercebuda a Barcelona. Els jugadors ho van intentar tot dintre i fora del terreny de joc, on alguns van destacar com a consumats actors. Soy Ronnie Pitts. Juego para el Fútbol Club Barcelona Dragons. Forza Dragons. Soy Troy Pelchak. Soy defensive end, FC Barcelona Dragons. Andaban Dragon. Forza Dragons. L'equip va ser escollit per la sèrie Plats Bruts en el seu darrer capítol de la temporada. No ens vull pressionar, López, però si no fas aquest punt, estem perduts, vale? Vale. D'acord, ho faré. Joel Joan va fer bé la seva feina com a quarterback improvisat, però la millor actuació, sense cap mena de dubte, va ser la de Mike Watkins, fingint una lesió que obria a David Wall les portes del futbol americà. Well, the Olympic Stadium first, I've enjoyed playing here. It's the best field in the league, without question. The grass is the best in the league. We had many good memories here. Over 10 years, we've been here a long time, so I have very good memories of Olympic Stadium. The mini stadium is more exciting because of its size. It's smaller. We put our crowd in there of 17, 18,000 people. It'll be filled up. It'll be exciting. It'll be an excellent place to play. So I'll miss this field because I've had so many good memories, but I'm really looking forward to playing next year in the mini stadium. Durant la campanya 2003 i gràcies a l'acord firmat per la NFL i el Futbol Club Barcelona, els Dragons jugaran tots els seus partits al mini estadi, un escenari ideal per a que l'equip pugui triomfar abrigallat per la seva afició, el veritable jugador més valuós de la temporada 2002. I think the fans were a great big deal of success this year. I think they're a great group of people. Los fans juegan un papel muy importante en los Dragons, siempre lo han hecho.